Capítol quart. Quart dia de navegació. La façana marítima del Baix Empordà, des del Cap de Begur fins a Platja d'Aro. Un recorregut fascinant per un litoral que ha estat l'escenari de batalles navals històriques i de l'atac del mític pirata Barba-roja. Avui, la nostra travessia pel mar de Catalunya comença al Cap de Begur, una mola enorme i escarpada que ha guiat els navegants des de la més remota antiguitat. La silueta vertical que té recorda, com molt bé va dir Josep Pla, el morro d'un porc. Situada a l'interior del massís per protegir-se de les incursions dels pirates, però molt lligada al mar, trobem l'antiga població fortificada de Begur. La vila se situa al peu del turó coronat per les restes del castell de Begur, potser l'edifici més emblemàtic de la vila, juntament amb la que va ser la casa de Carmen Amaya. L'illa negra, al litoral de Begur, amaga racons privilegiats per a les immersions nocturnes. A les cavitats de les parets hi ha molts peixos verds, o peixos de roca. Resseguim el perfil retallat dels penya-segats, que presenten nombrosos esculls abans d'arribar a la platja fonda. Aquesta cala s'obre davant del petit nucli mariner de Fornells, un lloc encantador on les cases semblen desafiar la llei de la gravetat en enfilar-se perillosament als precipicis. En aquest tram, la roca adopta un color lleugerament rosat que contrasta d'una manera molt atractiva amb el blau de les aigües lluminoses. L'impressionant marc natural és d'una gran bellesa paisatgística. El petit port esportiu de Fornells, o port de Sesurats, i el Club Nàutic Aigua Blava, que acull embarcacions de poc calat. Aquest nucli és un paratge molt emblemàtic de la Costa Brava, on els pins gairebé cauen sobre el mar i els penya-segats són plens de forats i coves a la roca. Les construccions senyorials, enjardinades i envoltades de boscos de pins, no alteren el paisatge natural. A l'extrem sud de la cala s'obre la platja d'Aigua Blava, al peu del parador de turisme, que domina el paisatge sobre els escarpaments verticals de la punta d'Esmut. Les coves marines, com aquestes de la cala de Ses Herbes, tallen la roca verticalment enmig d'un litoral de formes capritxoses ben curioses. El tram de costa des de la cala d'Estremadiu fins a la punta d'Esbanc presenta un perfil de roca retallada amb diversos accidents marins. Entre els illots que sobresurten del mar, destaca l'illa de Segavina. Els entrants afilats i les parets de pedra que cauen vertiginosament al mar formen el conjunt orogràfic d'aquesta zona, molt freqüentada per les embarcacions d'esbarjo. Els dies de tempesta, les onades fan un so esgarrifós en l'angosta fenedura de Sarroncadora, i d'aquí ve el nom. Però avui el mar està tranquil i la navegació és molt agradable. Anem deixant enrere les edificacions de la punta d'Esbanc per endinsar-nos en la serena i frondosa bellesa d'Aigüeixellida, ja dins del terme de Palafrugell. Una urbanització amb un mirador corona el promontori arrodonit que s'ha de superar abans d'entrar a la badia de Tamariu.
Aquest antic nucli de pescadors actualment és un centre turístic important. Les barraques dels pescadors, que es construïen a primera línia de mar, han desaparegut. Però Tamariu encara conserva tot l'encant mariner. Aquesta badia, el nom de la qual prové dels tamarius, que antigament poblaven els marges de la riera, és d'una gran bellesa cromàtica. Seguim la silueta dentada i rocosa de la costa fins a arribar a aquesta petita platja de còdols, que molt encertadament es diu Cala Pedrosa. Aquest espai, calmat i protegit, resulta ideal per a l'ancoratge de tota mena d'embarcacions. A partir d'aquest tram, la costa guanya altura i esdevé més vertical. La pedra d'aquesta zona, que és molt preuada com a element constructiu i ornamental, també canvia de color. El granit rosat, que ens havia acompanyat fins ara, es cobreix de franges amb tonalitats de plom i canyella. Potser per la dificultat d'accedir-hi per terra, el cau és la cala més salvatge i dura de Palafrugell. El caiac esdevé, en aquests casos, una de les millors embarcacions per maniobrar entre els esculls i descobrir els racons més inaccessibles del litoral. El far de Sant Sebastià és el més alt de Catalunya, amb 167 metres d'alçària respecte al nivell del mar. Un perfecte mirador de la població de Llafranc. Aquesta vila marinera ocupa una magnífica badia situada entre el cap de Sant Sebastià i la punta de la Torre. A l'extrem oriental trobem el port esportiu, que és molt concorregut. La platja de Llafranc s'estén davant la façana marítima d'aquest antic nucli de pescadors que el turisme ha convertit en una població residencial. Entrem a la localitat que ha popularitzat més aquests records cantats dels que van fer les Amèriques. Calella de Palafrugell també va lligada al nom de Josep Pla. Els seus llibres retraten el caràcter d'aquestes terres de l'Empordanet, tal com Pla anomenava amorosament la comarca del Baix Empordà. La platja del Canadell va ser un dels escenaris que van marcar la prosa de l'escriptor nascut a Palafrugell. La seva família estiuejava a la casa de color rosa del mig del passeig. Port Bo i el port d'en Calau corresponen a la façana marítima més coneguda de Calella de Palafrugell, amb l'arquitectura popular de les seves voltes. Port Bo també és el centre d'activitat de Calella, tant pel que fa a la vida marinera com a les activitats d'esbarjo actuals. El primer dissabte de juliol hi té lloc la cèlebre cantada d'havaneres, acompanyades pel rom a la flama amb cafè, el popular cremat. El port Pelegrí es distingeix per una filera de porxos de pescadors.
Aquesta cala és una de les més adequades per a l'ancoratge pel fons de sorra que té. Deixem la badia de Calella, que acaba a la punta dels Forcats. El litoral continua format per blocs de pedra grisa o rosada, emmarcats pels pinars i les transparències de l'aigua. La platja del Golfet s'obre just abans d'entrar al massís del Cap Roig, una mola de pedra imponent que es distingeix pels tons vermellosos del penya-segat. Sobre el promontori, mig amagat pels pins, trobem un conjunt molt original, tant des del punt de vista botànic com paisatgístic. El Jardí Botànic del Castell de Cap Roig és obra d'un coronel rus i d'una aristòcrata britànica. A finals dels anys 20, la singular parella va construir el seu paradís particular en aquests terrenys, que actualment pertanyen a la Diputació de Girona. Els seus cossos reposen davant del mar que tant els va enamorar. Deixem la reduïda façana marítima del municipi de Mont-ras per endinsar-nos en les primeres cales del terme de Palamós. Les aigües d'aquest municipi han estat l'escenari de batalles navals i de l'atac de pirates i corsaris. Una història fascinant, plena d'aventures, que estimula la nostra imaginació. El litoral presenta nombroses roques i esculls que hi desaconsellen la navegació amb embarcacions grosses. Tant és així que el caiac continua sent el mitjà més idoni per navegar arran de costa. Aproximadament a una milla de la costa, trobem les Illes Formigues. Un grup d'illots granítics de poca alçària i sense vegetació a causa dels embats marins. Un far automàtic corona l'illot més gran, d'uns 30 metres. Malgrat les reduïdes dimensions, aquestes illes tenen un lloc assegurat en la història de Catalunya, perquè van ser l'escenari d'una gran batalla naval. Durant l'enfrontament entre França i la Corona d'Aragó, l'almirall Roger de Llúria hi va derrotar els francesos entre els dies 3 i 4 de setembre de l'any 1285. El fons submarí d'aquestes illes és un veritable paradís per als amants de la immersió amb escafandre autònom. Per la situació aïllada de la costa que té, hi han proliferat les colònies de corall. Un hàbitat excel·lent per a nombroses espècies. Superfície, retrobem la mateixa silueta retallada de la costa amb pinars que acaben bruscament en un tall rocós sobre el mar. Tot d'una, sembla que facin equilibrisme sobre els penya-segats.
les roques de la Roja de pedres estriades emergeixen de l'aigua i adopten formes molt curioses. Algunes, fins i tot, semblen animals de pedra. Després de superar el promontori rocós de la Punta de Castell, entrem a la cala del mateix nom. Un referèndum popular, celebrat a Palamós l'any 1994, va salvar aquest paratge idíl·lic de l'especulació urbanística. També es van salvar, però de la màquina demolidora, algunes de les barraques de pescadors que ocupen la façana marítima de la Cala Salguer. La construcció del castell de Sant Esteve de Mar va permetre la creació del petit nucli habitat de la Fosca, a resguard de la pirateria que infestava aquestes costes. La Roca Fosca, que emergeix en solitari enmig de la cala, dona nom a aquest racó, un dels més emblemàtics de Palamós. El massís del Cap Gros acaba el pintoresc racó de Cala Margarida, on totes les casetes miren al mar. Les persianes de colors, els balcons i les escalinates li donen una fesomia molt particular. El Port Esportiu Marina de Palamós és una instal·lació moderna situada entre els esculls d'en Roca i la punta de la Ral. Del far de Palamós, a 30 metres de profunditat, hi ha el remolcador Bòreas. El van enfonsar el 1988 per atraure tant els peixos com els submarinistes. Palamós ha mantingut el caràcter portuari al llarg dels segles. Aquesta balisa indica l'entrada al Port Vell o port comercial i pesquer, de gran tradició a la localitat. El Club Nàutic organitza anualment la regata internacional Christmas Race. Situat a l'extrem oriental de la badia, el port de Palamós és el tercer més important de Catalunya. L'església de Santa Maria del Mar, del gòtic tardà, presideix el nucli antic d'aquesta localitat, on en el passat hi va haver incursions pirates molt cruentes. La més famosa és, sens dubte, la de Barba Roja, el temut pirata turc que el 1543 s'hi va presentar amb 20 galeres i va saquejar la població. Els fets es recullen en un document notarial que es conserva al fons documental de l'Ajuntament de Palamós. Avui en dia, aquesta localitat és una de les capitals turístiques de la Costa Brava. La platja gran de Palamós continua sense interrupció fins a Sant Antoni de Calonge. Un llarg arenal molt poblat ocupa la façana marítima d'aquesta localitat, que havia estat un poble rural important abans de l'arribada del turisme. La platja de Torre Valentina, on desemboca la riera de Calonge, es diu així per aquesta torre de guaita que pràcticament està integrada en els edificis moderns. Els boscos d'alzina surera de Calonge van fer possible la implantació al llarg del segle XIX de la pròspera indústria del suro, molt característica d'aquestes terres.
Més endavant, entre els primers contraforts del massís de les Gavarres, hi ha la platja de Can Cristos, envoltada per un litoral rocós força accidentat. Un estratisme de sorra uneix el promontori vermellós de Cap Roig amb la platja del mateix nom. Aquesta mola de pedra impressionant s'endinsa al mar coronada per pins. Resseguim el perfil litoral del massís de les Gavarres, que forma una costa molt retallada, amb algunes platges de sorra i nombroses cales. Aquest paisatge, amb mansions de luxe, envoltades per boscos de pins, és un dels més tranquils i idíl·lics del municipi de Castell-Platja d'Aro. El sender de gran recorregut GR92, que es fa visible en aquest punt, permet descobrir a peu tots aquests racons paradisíacs. Aquest sender aprofita els antics camins de ronda per recórrer el litoral català. En aquest tram, l'itinerari discorre paral·lel a la costa, des de la Torre Valentina fins al cavall Bernat de la Platja Gran de Platja d'Aro. Un agradable passeig de 3 hores. La planura de Platja d'Aro està ocupada per una urbanització molt uniforme que destaca, sobretot, pels edificis alts a primera línia de mar. Aquesta localitat es va construir al voltant d'un extens arenal de gairebé 2,5 km que forma la Platja Gran. Platja d'Aro té una oferta d'oci i diversió important i actualment és un dels centres més turístics de la Costa Brava. Al final de la platja trobem l'entrada a la marina del Port d'Aro. Les instal·lacions d'aquest port esportiu s'endinsen en la terra i formen un canal llarg i estret. Seguim la línia de la costa en direcció a la badia de Sant Pol, destí d'aquest quart dia de navegació, segons el nostre quadern de bitàcola. De camí, trobem la tranquil·la cala de Sa Conca, que precedeix una de les zones més exclusives i esteticistes del litoral català. El nucli residencial de S'Agaró permet contemplar paratges naturals d'una gran bellesa i luxoses mansions enjardinades. El conjunt està molt integrat en el paisatge i algunes de les construccions que hi ha tenen un gran impacte visual, com la lògia de Senya Blanca, un mirador amb arcades davant del mar. Després de superar la punta d'en Pau, ens endinsem a la badia de Sant Pol. Sobre el promontori, trobem l'antic hostal La Gavina de S'Agaró, que té unes vistes a la badia fabuloses.
La platja de Sant Pol és un paratge molt singular, de sorra rosada i arquitectura modernista que ha sabut preservar l'encant de temps passats. Al passeig marítim hi ha construccions molt elegants, com la Casa Estrada, o Torre de les Punxes. Aquests edificis emblemàtics recorden el passat senyorial d'aquesta població, que ha estat lloc d'estiueig des dels anys 20. Pel costat de ponent, la badia de Sant Pol dibuixa una costa escarpada i rocosa, amb cavitats que s'obren als peus dels penya-segats. En aquesta extensió oberta al mar, suau i plena de matisos cromàtics, la silueta de les roques es reflecteix en les aigües transparents.